Que un sigui molt petit no vol dir que no compti. Jo també vaig ser vell als ulls del microscopi i els meus cilis vermells van inspirar un poema. Ara ocupo aquest lloc. És potser el lloc més ínfim, però es troba a mig camí de la immortalitat. Ser poc és també ser. Jo defenso el meu dret i el dret de tots aquells que mai no han tingut forma. Atura't, fes-me cas i escolta entre les tombes. Veuràs que en l'equipatge del silenci no hi pot haver distància entre el tot i el no res.